I del tennis al futbol sala amb una 11a edició del torneig que organitza la joventut del barri de Mar i que any rere any va confirmant-se com una cita important al calendari esportiu vilanoví. 10 equips van competir en un torneig que busca sortir de la competició i ser un punt de trobada per la gent del barri. No és pel futbol que el torneig de futbol sala del barri de Mar tira endavant. Cada cop més gent del barri s'apropa a passar una estona i veure els partits que es disputen en aquestes 24 hores que any rere any tira endavant en Senior Resa. 11 edicions de la idea que va tenir per fer més coses per la gent jove del barri. Era pues empezar un torneo de 24 horas que no había en ningún barrio, que solo se hacía en las casernas y que llevamos 11 y la verdad, como dice mi amigo Xavi, es una lucha constante, pero de 6 equipos a 8 y ahora llegar a 10, la verdad que muy contento, que esto va más. Un torneig que es va consolidant i que intenta agafar l'esperit del barri de Mar. Lo que tiene de especial es la esencia del barrio, ¿vale? El barrio de Mar, el barrio de la Media Luna, el barrio de la parte del Faro. El barrio tenga nombre y que no lo perdamos nunca. Y que no se oiga solo cosas malas, todo lo contrario, que se oigan cosas buenas. Y lo que se está escuchando últimamente del barrio es esto, es la actitud de la gente súper buena, venimos a hacer deporte, a pasarlo bien, vienen muchas familias, ya te digo que cada año va más. 10 equips aquest any que han mostrat un molt bon nivell i que a nivell esportiu ens han deixat unes 24 hores guanyades per l'equip Sombra Latina. Després de la fase de grups, les semifinals van enfrontar l'equip barceloní del Tonyines Vermelles amb el Team Lola, amb un resultat de 2-1 a favor dels de Barcelona. I a l'altre costat del quadre, el Sombra Latina es va imposar els penals al Totieso Peñíscola. La final va ser apassionant i el Sombra Latina va alçar-se amb el trofeu després de superar 6-4 els barcelonins. De fet, els dos equips van dominar els premis individuals, amb Piero Asensio del Sombra Latina guanyant el premi a millor jugador i Juan Tete del Tonyines Vermelles millor porter. Valoració positiva d'aquesta 11a edició, però l'organització reclama ajuda per poder continuar oferint aquest acte any rere any. Me falta ayuda porque me veo muy solo siempre. Y la ayuda que me falta, pues, que la gente se involucre un poquito más, ¿vale? Que no siempre sea la Ansenio, porque yo sé que el día que no esté Ansenio no se hará. Y eso es lo que me falta, la verdad. Es más ayuda, más gente voluntaria como yo. Ajuda necessària per poder seguir gaudint d'aquestes 24 hores al barri de Mar.